Benvinguts i benvingudes a l'edició número 52 dels Premis Recull. Si fa un any us parlàvem del projecte de convertir Recull en una associació, avui us podem dir que això és una realitat. L'associació Recull de Blanes funciona com a tal des de principi d'any. Aquest fet ha implicat una sèrie de canvis i renovacions, dels quals en voldríem destacar-ne tres. En primer lloc, i potser el més vistós, és el que estem vivint avui aquí. Durant més de 50 anys, el lliurament dels premis s'ha fet en el transcurs de la sobretaula del dinar col·lectiu en un restaurant. Avui, amb la intenció d'arribar a un major nombre de públic possible, hem canviat l'espai per un lloc amb molta més capacitat. En segon lloc, i en consonància amb tota aquesta renovació, l'equip de redacció de la revista Recull, que com sabeu és una revista gairebé centenària, s'ha renovat i ha incorporat noves persones, i podríem dir que noves generacions. Aquest fet ha portat com a conseqüència canvis en el format i en els continguts de la revista. Per últim, avui us voldríem anunciar també que després de 9 anys d'un treball impecable, el president del jurat dels Premis Recull, el senyor Vicenç Llorca, cedeix el seu càrrec. En nom de l'associació Recull de Blanes i en el meu propi, voldríem agrair la seva implicació i l'estimació que ha demostrat durant aquests anys vers els premis i vers l'entitat. Moltes gràcies, Vicenç. Ara, i abans de començar el lliurament dels premis, donem la paraula al president del jurat dels Premis Recull, el senyor Vicenç Llorca, perquè faci una valoració d'aquesta edició i de la seva trajectòria durant aquests anys. I el senyor Joaquim Torrecillas i Carreras, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Blanes. Si poden pujar a l'escenari, sisplau. Bé, hola, bon dia. Felicíssim alcalde, regidor de Cultura, directora de la Institució de les Lletres Catalanes, il·lustres autoritats, amigues, amics del Recull, benvingudes i benvinguts a l'edició 52 dels Premis Recull, una edició caracteritzada pel canvi de format dels premis a través d'un acte públic al Teatre de Blanes, el que seguirà el tradicional dinar de celebració. Des d'un punt de vista literari, ens trobem en una línia de continuïtat en relació amb els darrers anys. Una gran quantitat d'originals presentats, procedents d'arrel de l'àmbit lingüístic del català, i una alta qualitat literària amb propostes estètiques diferents. En total, hi han concursat 161 participants distribuïts geogràficament de la manera següent. Pel que fa al Principat, 86 són de Barcelona, 31 de Girona, 16 de Blanes, 16 de Tarragona i 8 de Lleida. Pel que fa al País Valencià, tenim 10 participants i pel que fa a Balears, 6. Finalment, n'hi ha 4 d'altres indrets. El nombre de treballs presentats és considerable, un total de 173. Per gèneres tenim 56 de poesia, 36 de narrativa, 35 de conte infantil, 23 de teatre, 13 de periodisme i 10 de retrat literari. Juntament amb l'alt nombre de participants i originals presentats, cal destacar l'alta qualitat de les obres guardonades, les quals s'han imposat finalment, entre d'altres, també de qualitat. Durant l'acte coneixerem els guanyadors i les guanyadores i compartirem amb ells la seva alegria. A totes i a tots, felicitats ja des d'ara en nom del jurat. Aquest és per a mi un discurs molt especial, ja que es tracta del darrer com a president del jurat dels Premis Recull. L'any 2007 agafava les regnes del premi i m'estrenava en l'edició de 2008. Han passat, doncs, 9 anys, 9 edicions, que han estat una ocasió magnífica per col·laborar des de Blanes en una de les coses que m'estimo més i a les quals he dedicat i dedico dedicaré la meva vida, les lletres catalanes. Voldria aprofitar l'ocasió per donar sincerament les gràcies a tots els companys i companyes de viatge, fundadors, organitzadors, mecenes, representants institucionals, periodistes, editors, autors i, com no, els membres que han format part del jurat durant aquesta etapa i sense el qual no hauria estat possible fer front a un volum de lectura tan important com el que es produeix al voltant dels premis. Amb tota humilitat, permeteu que us manifesti que me'n vaig satisfet per la feina feta. Al llarg d'aquesta etapa hem donat sentit de continuïtat
a la tasca dels jurats anteriors, alhora que s'ha aconseguit fidelitzar la confiança de l'autoria catalana amb un alt número d'obres presentades en els diferents guardons. Fins i tot, i malgrat la crisi econòmica dels darrers anys, hem ampliat el cartell de premis, com ha estat el cas del Premi de Conte Infantil Joan Petit. També hem estabilitzat l'edició dels Premis de Poesia Benet Ribas i de Narrativa Joaquim Ruïra gràcies a l'acord que es va subscriure amb Pagès Editors. I no hem oblidat l'emoció de l'amistat i per això hem homenatjat a persones que ens han deixat pel camí. D'aquesta manera, hem convertit el Premi de Retrat Literari Rafael Cornellà en Rafael Cornellà Joaquim Abril en record de qui fou un home important en la història del recull. Els principis rectors de la meva actuació com a president han estat clars i els resumiré senzillament en tres paraules: rigor, entusiasme i llibertat. I tanmateix hi ha un record que no podré oblidar mai: el privilegi d'haver compartit amb vosaltres el 50è aniversari dels Premis Recull. Es tracta d'una vertadera fita històrica per a les lletres catalanes. De fet, és com m'agradaria ser recordat, com algú que modestament va ajudar a fer possible bufar les espelmes dels 50 anys del recull. I voldria acabar, des de la meva condició de poeta, dedicant-vos la lectura d'un poema que vaig publicar en el llibre L'últim nord. I parlo de com la vida és un llaurar constant amb la força de l'amor. Per a tots vosaltres, vida llaurada. No podem inventar-nos el destí, però sí llaurar-lo fins a abastar la forma d'una vida i el contingut d'un temps. Escriu els dies que t'han dut desig i lliura't a l'amor, com el mar és faonada per conèixer la terra i guanyar així, sense saber-ho, el reflux d'un retorn. Moltes gràcies i fins sempre. De l'Ajuntament de Blanes, dic que avui és un dia important pel municipi. El fet de que els Premis Recull s'allotgin en aquest espai, en el Teatre Municipal, és un pas endavant molt important pels propis premis i per la població de Blanes. Aquests premis de ressò absolutament nacional que solen obrir telenotícies, és un premi per Blanes. I aquest fet el volem posar en valor. A tots i totes les que heu fet aquest pas endavant, us donem la més sincera enhorabona. També us donem una garantia des de l'Ajuntament, i és aquell constant patiment de si podrem continuar amb el suport municipal. Evidentment, no pot ser d'una altra manera. L'Ajuntament de Blanes té una joia, que és uns premis literaris amb 52 edicions. Per tant, i en aquest sentit, des de l'Ajuntament, a tots els que esteu al darrere, i especialment a tots els membres del jurat que treballeu llargues jornades per llegir tots els treballs i acabar fent l'avaluació que acabarà avui aquí, en aquest escenari, un premi per cadascuna de les categories, molt d'agraïment des de l'Ajuntament. També volem destacar la figura d'en Vicenç Llorca. Vicenç Llorca ha estat 9 anys liderant aquests premis, demostrant una gran capacitat de conduir una fita literària que no és senzilla, perquè a vegades les dificultats del dia a dia no apareixen aquí dalt de l'escenari. Per tant, Vicenç, en nom de l'Ajuntament de Blanes, el nostre més sentit reconeixement per la teva feina. Blanes és el teu poble d'acollida, ens tindràs sempre al teu costat i sempre al costat de la teva obra. Enhorabona per la feina feta, endavant i molt d'agraïment. Finalment, m'agrada sempre, quan estic en aquest escenari o en qualsevol altre parlant dels Premis Recull, tenir el record per la figura d'en Benet Ribas, fundador de la revista, fundador dels Premis, i com no pot ser d'una altra manera, ja és un clàssic, acabo la intervenció en nom de l'Ajuntament dient una frase de Benet, que era
recull és un esforç continuat que estigui. Bé, doncs ara sí, ara comencem a desvetllar els guanyadors i les guanyadores d'aquesta edició. I ho farem a través de la lectura de l'acte. L'acte íntegre de la deliberació del jurat es publicarà al proper número de la revista Recull. El jurat es reuneix a Barcelona el dia 4 de març de 2016. En les categories de narració, poesia, periodisme i retrat literari, està presidit per Vicenç Llorca i integrat per Vinyet Panyella, Salvador Roca, Francesc Robert, Marta Nadal, Lluïsa Julià i Miquel Lluís Montaner. En la categoria de teatre, el jurat està presidit per Vicenç Llorca, integrat per Joan Solana, Salvador Roca, Marta Nadal i Miquel Lluís Montaner. Pel que fa al Premi de Conte Infantil, el jurat està presidit per Vicenç Llorca i integrat per Anna Parés, Adelina Palacín, Lluïsa Julià i Miquel Lluís Montaner. Secretària, Maria Àngels Vázquez. S'han rebut 173 originals i han participat 161 autors. Premi de narració Joaquim Ruïra 2016. A una narració, conjunt de narracions. Extensió, 60-70 fulls din A4. Dotat amb 2.500 euros per l'Ajuntament de Blanes. L'obra guanyadora es publicarà amb el patrocini de Ràdio Marina. Lliuraran el premi a l'il·lustre alcalde de Blanes, el senyor Miquel Lupiáñez i Zapata, i el senyor Climent Polls, en representació de Ràdio Marina. Si poden pujar a l'escenari, sisplau. Hi han participat 36 originals, dels quals el jurat ha seleccionat les següents obres. Feix de cartes, Peribles, L'home de l'armari, Tocs personals, Vides de filferro, Mira que bé, de topar amb tu. Després de la deliberació i les votacions pertinents del jurat, és finalista l'obra Feix de cartes i es proclama guanyadora del Premi de Narració Joaquim Ruïra 2016 l'obra Vides de filferro. Un cop oberta la plica, correspon a Montserrat Espallargas Barceló, de Terrassa. Bé, tenim aquí al davant ja la recent guanyadora de la 52a edició de narració amb Vides de filferro, un recull de 6 contes i que ella, doncs, hem descobert, doncs, després d'obrir l'aplica, com deia, que era de Terrassa, nascuda a Barcelona, però que també té una implicació clara a les Illes Balears, no? Sí, sí, jo vaig viure a Mallorca durant els anys del 87 al 97, pràcticament 10 anys, i allà vaig tenir una experiència professional relacionada perquè jo vinc del món del periodisme i vaig estar, bueno, treballant activament al Diari de Mallorca, a la COPE, que llavors no era tan beligerant amb nosaltres, amb els catalans, com ho ha estat després. I després també vaig estar treballant molts anys en política, duent departaments de comunicació, el Consell Insular de Mallorca, la Conselleria de Cultura, i després també vaig passar a la Universitat Rovira i Virgili i aquí. I després, doncs, ja m'he incorporat a la vida professional aquí a Catalunya. El que acaba de dir, precisament, és interessant perquè en els contes, com podreu llegir l'any que ve, doncs, perquè s'editarà l'obra, doncs, hi ha moltes referències en aquesta passada, doncs, pel món de la política, també, doncs, per el món de l'ensenyament, per aquesta gent que està, doncs, a dalt de tot en el poder i que a vegades es descuiden dels de sota, però sobretot Vides de filferro, tal com porta el títol, per què precisament el filferro?
Bé, jo he intentat fer un... Jo sempre dic que l'escriptor, un dels objectius, o per mi és el que m'impulsa a escriure, és examinar una mica el que és el món i el que és la vida. I en aquest sentit, doncs, m'interessa doncs, examinar no, la vida dels humans. I en aquests 6 contes el que he pretès és parlar de la fragilitat humana, de la fragilitat de valors que a vegades són dissoluts i que a vegades són deprobables, davant de quines circumstàncies ens enfrontem a la vida. I llavors ho he volgut simbolitzar amb el material del filferro, que el filferro és un material que és dur, però alhora és flexible, és doblegable, i bueno, com el temperament humà, com l'ànima humana, no? Que a vegades és també doblegable i alhora és dura. No? I una miqueta és això, no? Parlar de la fragilitat de les vides humanes en diferents històries. No? Amb una història de, com tu has dit bé, a mi m'interessa molt en els temes, sobretot els que estan a dalt, jo dic, de la piràmide social, els que dirigeixen d'alguna manera les nostres vides, intel·lectuals, polítics, magistrats, que és la vida que jo vaig tocar, el que es viu darrere de l'escenari, entre bambalines, no?, que es diu, i ho vaig viure a finals del segle passat, entre els anys 80 i els 90, i ja, o sigui, no tenia la visió, no vaig ser visionària, però veia d'alguna manera que jo ens portaria a algun lloc que ha estat el que ha estat ara, no? I aquesta vida dels dobles llenguatges que jo vaig viure, no?, d'alguna manera és el que surt, no?, aquí, i ens parla d'aquesta fragilitat, no? I hi ha alguns contes, doncs, en els que es planteja, doncs, diferents perspectives de vides de política, altres de vides d'intel·lectuals, de la pseudo-intel·lectualitat que hi ha a la universitat i després històries molt més emotives i humanes, no? Com és l'Ombra dels Innocents, que és una història molt, jo dic, molt ruïrana, molt de ruïra, i que la vaig escriure fa 2 anys sense pensar ni molt menys que em presentaria aquí, però és ruïra total, i de fet hi ha una referència a ruïra a través de la Jacobè, que és una història que a mi sempre em va atrapar quan la vaig llegir als 16 anys i ha presidit tota la meva vida. I és, hi ha una referència que jo després vaig pensar, el jurat es pensarà que és, un, com diuen els castellans, que ho he dit abans, un guinyo, el jurat, i no ho era, perquè jo ho vaig escriure fa molts anys, bueno, fa un parell d'anys, i hi ha una referència clara a la Jacobè d'en Joaquim Ruyra. Sí, que precisament és on hi ha aquesta influència de la parla balear, que doncs ens feia pensar a l'hora de llegir-lo, almenys a mi em va fer pensar doncs, que l'autora seria doncs, de les Illes Balears, no sé si de Mallorca, de Menorca o de qualsevol de les illes. I en aquesta primera narració que fa referència a Jacobè, precisament la situes tota l'acció, a part de, també de tots els altres contes, a Mallorca, que és aquesta experiència dels 10 anys. I per què has mantingut aquesta unitat de fer-ho tot a Mallorca? Perquè els contes podien ser sigut traspassats a qualsevol altre lloc. Bueno, hi ha dos raons fonamentals. Una, que també ho he comentat abans, que per mi, o sigui, hi ha una... O sigui, igual que en Ruïra, hi ha un... Bueno, jo dic que en Ruïra m'uneixen moltes coses. Dic, una és l'obsessió per l'estil, no? I que de seguida que jo, quan el vaig llegir als 16 anys, vaig veure que hi havia alguna connexió que llavors no sabia verbalitzar, no? Però una és l'obsessió per l'estil, l'afany de la perfecció, la construcció sintàctica... O sigui, per mi això ha estat molt present a la meva vida, no? Per una banda, això. Llavors, doncs, m'has dit els dos motius, ara m'he despidat una mica, vull dir, hi ha dos motius fonamentals. Un és que moltes d'aquestes històries, no totes, moltes d'aquestes històries estan basades en aquesta experiència que jo vaig tenir, o sigui, al costat de les figures que jo dic a dalt de tot de la piràmide social, vaig tenir una experiència tocant aquest món, no? Que després vaig abandonar afortunadament per seguir-ne una altra, i sorgeix una mica d'això, no? I llavors encara ho hagués pogut situar aquí, però no ho veig, o sigui, no ho sé veure. I per una altra, l'obsessió que dic que té en Ruïra, que tinc jo, que és la recuperació i de l'èxit, d'un èxit riquíssim i d'una construcció sintàctica però molt basada en una varietat lingüística determinada, en el seu cas aquí de la Costa Brava i del llenguatge mariner, i en el meu cas doncs, hi ha aquesta obsessió doncs, per recuperar una varietat lingüística concreta que és la mallorquina, no? Que crec jo que, i per combatre una mica la centralitat que hi ha aquí del català central i del català estàndard, i a mi això, o sigui, quan vaig arribar a Mallorca vaig veure, no,
aquesta marginalitat que convivia, no, a Mallorca amb la centralitat d'aquí i la poca comprensió que hi ha aquí i el poc interès que hi ha a Catalunya per l'altre català de territori de parlar catalana, no? I fins i tot de Barcelona respecte, doncs, aquí a Girona, sí, el poc interès que hi ha, no? Per això, bueno, jo provinc de les terres del Priorat del Montsant i és el mateix, tenim una riquesa lingüística que no interessa ni les editorials els interessa i el que es publica també és un català estàndard que jo crec que no ens aporta res i no ens du enlloc, no? I una miqueta és això. Molt bé, ja veieu l'eloqüència de la Montserrat, doncs en la seva escriptura s'hi manifesta encara molt més extensa, com ens ho ha demostrat aquí, i jo em quedaria amb una frase després, doncs, de felicitar-te novament per aquest guardó, en què en el primer conte dius: tots els substantius tenen un verb que els empara, que es basa precisament en aquesta forma de parlar nostra que encara fem aquí, però sobretot a les Illes Balears. Enhorabona i moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Premi de retrat literari Rafael Cornellà, Joaquim Abril, 2016. A un retrat literari d'un personatge, d'una extensió de 4 a 6 fulls, din A4. L'obra guanyadora es publicarà al Suplement de Cultura del diari El Punt Avui i està dotada amb 800 euros per les famílies Cornellà-Abril. Lliuraran el premi la senyora Lluïsa Vindual, la senyora Maria Teresa Cornellà i el senyor Francesc Ten Costa, director de Serveis Territorials de Cultura de Girona. Si poden pujar a l'escenari, sisplau. Han participat 10 treballs, dels quals el jurat ha pres en consideració Retrat d'un prisma estelat, Brenda, comunicadora efusiva, Andreu Martín, un amic molt negrot, Allà on comença el barranc del cim. Després de la deliberació i les votacions pertinents del jurat, són finalistes les obres Retrat d'un prisma estelat i Brenda, comunicadora efusiva, i es proclama guanyadora del Premi de Retrat Literari Rafael Cornellà Joaquim Abril 2016 l'obra Allà on comença el barranc del cim. Un cop oberta la plica corresponent, l'obra pertany a Jaume Calatayud Ventura, d'Altafulla, Tarragona. Tenim ja aquí el recent guanyador, en Jaume, amb un treball que es titula, és un retrat literari, Allà on comença el barranc del cim. On és el barranc del cim? El barranc del cim és el Coi, que era la ciutat on el poble on va néixer l'Ovidi Montllor, i on és enterrat. El títol surt d'un vers seu. Ell va escriure una de les seves cançons, una de les més conegudes, potser. Es titula Les meues vacances. Deia que no patissin per ell, perquè no moriria, sinó que marxaria de vacances. I hi ha una estrofa d'aquesta cançó que diu: porteu-me al Coi, que és el meu poble, i allà on comença el barranc del cim, prop d'un romer, deixeu-me ja, faré vacances. Per tant, és d'on vaig treure el títol. Això vol dir que el personatge triat per fer el retrat literari és l'Ovidi Montllor. Per què l'Ovidi Montllor? Doncs, tal com he comentat abans a la roda de premsa de l'Ajuntament, la meva primera referència
de l'Ovidi Montllor és una referència física. Jo vivia a Barcelona, jo soc de Barcelona, vivia al carrer Verdi, a la part de dalt, a prop del Parc Güell, i ell vivia al carrer de sobre, al carrer Sostres, i va viure bastants anys de la seva vida. Quan jo tornava d'escola, normalment, el veia. No sé per què, devien coincidir alguns horaris, però molts dies el veia, l'Ovidi. I arribava a casa tot amoïnat, perquè fins i tot a casa els hi comentava això, no sabia si l'Ovidi estava sempre trist o estava sempre enfadat. És a dir, que el seu aspecte, la cara que feia a mi, que era bastant més jove que ell, doncs em portava aquest pensament. No? Després, doncs, conforme vaig anar seguint la seva obra, i sobretot ara quan m'hi ha costat més la seva figura per escriure aquest relat, tinc molt clar que ni estava enfadat ni estava trist. El que passa és que era els seus trets naturals i potser també el seu posat. Bé, doncs podrem llegir aquest treball que ha sigut guanyador en el diari El Punt Avui i també en la revista Recull. Felicitem novament en Jaume per aquest guardó i ens alegrem, doncs, que ens apropis un personatge com l'Ovidi Montllor, que vam conèixer, doncs, en diferents facetes. Gràcies. Moltes gràcies. Escriure que fer poesia consistia talment a preguntar a cada nom quin altre nom volia per a ell. Et diu Senyor, no et vols pas dir pressentiment o cuc? La pluja és el teu nom. Vols dir-te llàgrima? D'això fa molt de temps i els noms no van respondre mai. Deu ser que s'ho pensava. Ara és diferent. No ho escriuria. Sé que cap cosa, tot i sent l'enveja permanent d'una altra, per tal com és ella mateixa, no pot desistir del seu esforç essencial. No té resposta. És pura indecisió. Només vacila. I han passat molts anys i cada nom s'està morint vora el caliu del seu sentit primer i invariable. I penso, ja de lluny, que la poesia és fer emmudir el llavi de la terra amb la paraula justa. Thank you.
Premi de Teatre Josep Ametller 2016. Dotat amb 2.000 euros per la família Ametller-Quimeno a una obra de teatre inèdita i no representada. L'obra es publicarà online a la pàgina web de Recull. Han participat 23 obres. Tot i el gran nombre de treballs presentats i que hi havia propostes certament interessants, el jurat ha considerat que cap d'elles no arribava a assolir el nivell de qualitat necessària. Per tant, el Premi de Teatre Josep Ametller 2016 ha quedat desert. Continuem. Premi de Periodisme Salvador Reinaldos 2016 a un article d'opinió sobre un tema d'actualitat. Extensió de 4 a 6 fulls d'A4. Està dotat amb 800 euros per la família Reinaldos. L'obra guanyadora es publicarà al número extraordinari de la revista Recull de Santana. Lliuraran el premi el senyor Salvador Reinaldos i el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Blanes, el senyor Joaquim Torrecillas i Carreras. Si poden pujar a l'escenari, sisplau. Han participat 13 articles. El jurat ha pres en consideració les següents obres. Elogi de la raresa o contra el gregarisme contemporani, Notícia d'aparador, Itaca, vigència en el segle XXI, Els santets d'Antioquia Blanes, a Madrid no toleren un bon dia a la seva sala. Després de la deliberació i les votacions pertinents del jurat, és finalista l'obra Elogi de la raresa o contra el gregarisme contemporani i es proclama guanyadora del Premi de Periodisme Salvador Reinaldos 2016 l'obra Notícia d'aparador. Un cop oberta la plica corresponent, l'obra pertany a Jaume Planes Perxacs de Blanes. Bé, tenim ja doncs, el guanyador de periodisme d'enguany amb una doble alegria, almenys pel que fa doncs, a la gent que som de Blanes, de tenir un guardonat que sigui blanenc, perquè feia molts anys que això no passava. Enhorabona, Jaume, i el teu article guanyador ha sigut Notícia d'aparador. Què consideres tu que és una notícia d'aparador? Bueno, vol ser una mena de crítica al sensacionalisme o a la, entre cometes, pornografia que a vegades veiem a les notícies, tant si és la televisió com a la premsa escrita. Llavors, en aquest cas et bases en una notícia que es va produir a la nostra població i que consistia... Bueno, va ser un robatori en un bar i aquest robatori doncs, es va fer molt de ressò tant a la televisió com a la premsa, sobretot a la premsa gironina. Que llavors doncs, la deducció davant d'això i dient notícia d'aparador seria que és una crítica clara, a vegades alguns informadors, que no arriben a fer la informació completa com hauria de ser. Sí. Em vaig adonar doncs, que l'estat molt il·lustrada per les imatges que es van captar amb les càmeres de seguretat del bar, vaig trobar doncs, que es feia massa ressò, que es feia massa rebombori per una notícia que considerava doncs, que moltes vegades, cada dia, doncs, hi ha atracaments, i els propietaris s'enfronten, doncs, no? I trobava que no entenia doncs, el per què. I això va ser després el que m'ha motivat a escriure-ho. Bé, tindrem oportunitat, com ha dit la secretària, doncs, de llegir en l'extraordinari de Festa Major aquest article de Jaume, perquè a més és atemporal i aquesta crítica doncs, és això. I que podríem resumir dient que a vegades se'n fa d'un pet mil esquerdes, com es diu popularment. Moltes gràcies, senyor Jaume. Gràcies a vosaltres. Poesia, de Pons Pons. Des d'una illa de mots, entre ullastres i llibres,
mentre sent escoltant la bellesa del vent, que escriure és respirar, comprendre, fer l'amor, i l'art ens humanitza, t'ho diré passional. T'estim, i sense tu res tindria emoció, ni seria tan cert açò que en diuen viure. Amb les llengües del cor i tinta com el mar generós de les illes, sembrant versos per fer florir lliures i oberts el sagrat cos del món, sentit i veritat. Més que d'on hem nascut, som del lloc que estimam, i lectors agraïts que tenim el que dam, fem diversos un sol gran poema on no hi ha més pàtria que la vida.
Premi de Poesia a Benet Ribas 2016, dotat amb 1.500 euros per la família Illa Ribas, a un recull de poemes d'extensió entre 30 i 40 fulls de la poble. L'obra guanyadora es publicarà amb el patrocini del Consell Comarcal de la Selva. Lliuraran el premi Dolors Ribas i Raquel Reiner, consellera comarcal de Cultura. Si poden pujar a l'escenari, sisplau. Han participat 56 obres, de les quals el jurat ha pres en consideració Coses que passen, Somnis de veritat, Menú degustació, Festa a la paraula i Radiació de fons. Després de la deliberació del jurat i les votacions pertinents, és finalista l'obra Somnis de veritat i es proclama guanyadora del Premi de Poesia Benet Ribas 2016 l'obra Radiació de fons. Un cop oberta la plica corresponent, l'obra pertany a Josep Massanés Nogués. De Mau. Bé, ja tenim doncs aquí en Josep Massanés de Maó, o de Maó, com diuen els de Maó, però ell realment no és de Maó, sinó que s'hi troba visquent. Sí, jo vaig néixer a Barcelona, la meva família són de la província de Lleida, tant mon pare com ma mare, i vaig tenir la gran sort de conèixer una dona que és menorquina, maonesa, i l'any 2004 doncs, ens en vam anar a viure a Mau. Bé, un treball de poesia que ha guanyat doncs, aquesta 52a edició dels Premis Recull amb el títol de Radiació de fons. Quina és aquesta radiació? Perquè podríem fer-ho com un similar, com diem, a vegades hem sentit una remor de fons o hi ha un taló de fons. Tindria una comparació semblant? Sí, la veritat és que el títol pot tenir diversos significats i jugues precisament amb això, no? Aleshores, la radiació de fons fa referència a un eco, a l'eco llunyà de l'inici dels temps, del Big Bang, i per tant és una cosa que ens rodeja contínuament. També podria fer referència una mica al fons cultural, doncs que és com una cosa que ens rodeja i aleshores la gent que es dediquem a l'art doncs, ho agafem. Per això a vegades es produeixen coincidències doncs, que dues persones que no es coneixen de res doncs, escriuen un text que sembla que és que l'hagin... se l'haguessin copiat o haguessin tingut una font comuna, no? Sempre és clar, és important saber el que un el motiva a escriure poesia i el per què ho fa, en aquest cas, en el teu treball, i en prosa poètica. Bé, per mi el que em motiva a escriure en general i la poesia en particular és el fet de llegir d'altres autors, aleshores les sensacions que això et produeix, l'alegria que et produeix, doncs voldries d'alguna forma tornar-ho i intentar doncs, traslladar una mica aquesta flama que va passant d'home en home des del començament dels temps. No? I doncs, ja que has fet referència a això, quins serien els teus referents? Bé, el tema dels referents, amb els anys, ja en tinc uns quants, doncs cada vegada m'agrada menys parlar d'uns noms concrets, però em sembla una mica injust, perquè sempre en deixaràs algun, no? Llavors crec que com a escriptor el que és important és que mantinguis un cert
equilibri entre jazzí clàssics i jazzí autors contemporanis, entre jazzí llibres escrits en llengües estrangeres, o sigui, traduïts i escrits en la llengua pròpia, entre fullejar, llegir i analitzar, perquè evidentment no pots analitzar tots els textos, fer una relectura dels textos, perquè tu canvies i, per tant, la manera com veuràs els textos també serà diferent. I també crec que no solament t'has de limitar, si ets novel·lista, a llegir novel·la, o si ets poeta, a llegir poesia, sinó que has d'estar interessat en absolutament tot, perquè de qualsevol cosa pot sortir, i no hi ha cap mena de dubte que de cada gènere pots aprendre coses diferents, punts de vista diferents, i per tant, bé, jo crec una mica que un escriptor ha de ser una mica com aquells homes del Renaixement que estaven interessats per tot, o un enciclopedista francès, has d'estar interessat per tot i t'ha d'interessar tot. Què passa, diguéssim, en el món actual, tan rica com és la poesia i tantes coses que diu, per què és tan poc llegida? Doncs la veritat és que no ho sé, perquè de veritat que hi ha molts premis a casa nostra i són molt bons els llibres de poesia que van sortint, però clar, jo per exemple quan vull comprar un llibre de poesia la feina és meva per trobar-lo. Però si jo vull saber mínimament dir, bueno, és que potser no m'agradarà si l'he d'encarregar sense mirar-me'l, però és que tampoc, tot i haver-hi la xarxa, normalment tampoc no pots fer un petit tast d'aquella poesia per veure si et pot interessar o no. De manera doncs, que és com complicat, però realment la poesia, uns versos, avui, al fons, és una mica de Twitter, no? O sigui, que avui en dia, que vivim en aquest món de tanta fragmentació, de petits inputs, sembla que la poesia hauria de ser el rei absolut dels gèneres literaris. Bé, nosaltres el que sí podem dir és que el treball en Josep serà publicat, que podrà ser llegit, que el tindreu tots els assistents l'any vinent en el dinar doncs, de germanor de la Festa dels Premis Recull, i que és una poesia del tot recomanable, de calat profund i amb moltes reflexions filosòfiques. Moltes gràcies, Josep, i enhorabona. Moltíssimes gràcies. Premi de Conte Infantil Joan Petit 2016. A un conte infantil d'una extensió entre 3 a 5 fulls d'una 4. L'obra guanyadora està dotada amb 600 euros per la Fundació Amics Joan Petit Nens amb Càncer, qui s'encarregarà de la seva publicació. Lliuraran el premi el senyor Joan Torné, president de la Fundació Amics Joan Petit Nens amb Càncer, i la senyora Laura Borràs, directora de l'Institució de les Lletres Catalanes. Si poden pujar a l'escenari, sisplau. Ha pres en consideració les següents obres. Explica'm un conte, El secret dels arbres, Mamà, per què li has donat, El meu germà és un heroi. Després de la deliberació i les votacions pertinents, el jurat ha donat el següent veredicte. És finalista l'obra Explica'm un conte i es proclama guanyadora del Premi de Conte Infantil Joan Petit 2016 l'obra Mamà, per què li has donat. Un cop oberta la plica corresponent, l'obra pertany a Olga Cercós i Bernal, de Begur. Thank you.
Bé, tenim doncs ja la recent guanyadora del Premi de Conte Infantil, Joan Petit. I en aquest cas ha recaigut doncs, a l'Olga Cercós de Begú, encara que ella diu «Soc d'Esclanyà». Esclanyà pertany a Begú, però doncs, ella ho havia de dir. I tant, és que els de Begú i Esclanyà som diferents, eh? Sempre hi ha aquelles rivalitats entre pobles. Molt bé, enhorabona pel premi. Moltes Olga, gràcies. I llavors, la pregunta és òbvia. Costa molt fer un conte infantil? Costa molt escriure pels menuts? O no? Costa enganxar-los i costa saber què els agrada, però en el meu cas vinc del camp del magisteri, psicopedagogia i de les arts escèniques, i aleshores porto molt de temps en contacte amb la mainada i no és clar que costa, però que ja porto un bagatge i en aquest sentit doncs, és una miqueta més fàcil perquè t'hi dediques a això. I en aquest cas, doncs, mama, per què li has donat? Què ens explica? Explica la història d'una mare i d'una filla que han de fer un viatge, són dues tortugues autòctones, i han de fer un viatge fins al delta del Llobregat perquè allà manquen tortugues autòctones. La mare mira tot allò que té a casa seva i s'ho vol emportar tot. I s'ho emporta tot. I durant el viatge s'anirà trobant diferents animals i animals que demanen, que necessiten algunes coses i la mare els hi dona. Però això la filla no ho viu d'una manera plaent i la mare li intenta explicar que no passa res i que està bé ajudar els altres. Aleshores, al final, es trobaran que els animals els rebran en una gran festa i no desvetllo què passa, eh? Perquè si no, no t'hi trauràs. No, no expliquem al final. De totes maneres, doncs, el teu conte serà publicat juntament amb altres finalistes doncs, del Premi d'enguany amb una edició magnífica i que serà repartit segur a tot arreu. Suposo que això et fa feliç. Molt, perquè és el primer conte que presento un premi. Ah, sí, és la primera vegada. Sí, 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 esclar, estic doblement satisfeta i contenta. Primer cop i Diana. Sí, sí. Per tant, sí, doncs, que... doblement enhorabona i tindrem també doncs, l'oportunitat de veure la teva obra publicada. Gràcies, Olga. Moltes gràcies a vosaltres. Cant 73 del llibre de meravelles de Vicent Andrés Estellés. Ací em pariren i ací estic. I com que em passen certes coses, ací les cante, ací les dic. Ací em pariren, ací estic. Ací treballe i done besos. Ací agonitze i ací em ric. Ací defense unes collites, 10 veritats i 4 mites. Ací em pariren i ací estic. Pobre de béns i ric de dies, pobre de versos, d'afanys ric. Canta l'amor i les parelles que viuen, veuen i se'n van. Canta un amor de contraband. Canta l'amor, canta els amants. No sé tampoc si això són ganys. Dic les coses que venen, van, tornen un dia, altres se'n van. L'esperança de contraband. La cultura és l'acció política més revolucionària a llarg termini. Aquestes paraules són de Montserrat Roig, guanyadora també dels Premis Recull en la categoria de narració l'any 1970. Avui la subscrivim des d'aquí. Les polítiques a favor del patrimoni cultural d'un país el fan prosperar i per això cal fer-les amb constància. No només des de les institucions que avui ens acompanyen, sinó des de les entitats, les associacions, els col·lectius i també a títol individual. Eixamplar el bagatge cultural d'un país o d'un poble és una apassionant tasca col·lectiva que alhora és diversa i té mil mides i colors. Es pot fer des de la intimitat de la lectura, a la participació d'una tertúlia, passant, evidentment, per l'assistència o el suport a qualsevol acte cultural. Com hem pogut palpar, tenim un patrimoni ric i ample. 1.000 terres en un territori, 1.000 sons en una llengua i dins milers de persones que teixeixen història. Pere IV, a Corrandes d'Exili, ens deia que som una pàtria petita. És cert.
però no podem oblidar el somni de saber-la completa i rica, també i sobretot culturalment, i per això treballem. Com sabeu, l'Associació Recull de Blanes té com a objectiu principal la promoció i la divulgació de la cultura i la llengua catalana, objectiu que persegueix des de l'any 1920 amb la primera publicació de la revista Recull i que, a més, té la sort de compartir amb moltes altres entitats, associacions i persones del municipi. Avui, malgrat que ens trobem lluny d'aquell juny de 1920, tenim en la memòria aquells que hi eren i també aquells que hi han sigut fins ara. Per ells, per aquestes persones, això, la continuïtat, el treball, la il·lusió i sobretot la fermesa o la voluntat de seguir deixant petjada. També des de l'Associació Recull de Blanes volem agrair la participació a tots aquells autors i autores que han presentat la seva obra, la participació de les entitats com el Cor de Cambra Sota Palau, l'Escola de Dansa Esclat i els Castellers del Maresme, que aviat intervindran, més coneguts com a Maduixots, que avui han contribuït a fer del lliurament dels premis un acte popular i cultural. I també a vosaltres, per la vostra assistència i sobretot per fer-nos confiança en aquest nou format. Com diu Pons Pons en el seu últim llibre, la resta és literatura. I així acabem, amb un poema de Josep Pere Cerdà, poeta de la Catalunya Nord i treballador incansable a favor de la cultura i la llengua. Entremig de totes les terres, tu, el meu país, ets com un niu d'ocells, ets com un niu d'ocells a la forca d'un branc i caps sencer en el palmell de la mà. I nosaltres avui afegim obert i generós amb tot i tothom. Moltes gràcies. Filma i tot.